Bon dia, xics. Anem a descobrir coses sobre els regnes cristians. D'acord, durant l'edat mitjana, a la península ibèrica va estar dominada, per una part, pels musulmans. I en la part del nord van estar els regnes cristians, xicotets, xicotetes zones que no estaven dominades pels musulmans. Amb el pas del temps, aquests regnes cristians van començar a baixar des d'Astúries, on estaven, cap al sud. Estaven així en la zona d'Astúries i van començar a baixar cap al sud. La península, al segle número 11, estava formada pels següents regnes cristians. Regne de Lleó, el tenim així. Els monarques astures van expandir el regne cap a la zona de Galícia i al sud. El regne de Castella, a final del segle X, el comtat de Castella es va independitzar del de Lleó, però el segle número 13 va tornar a unir-se. El regne de Pamplona, que l'any 830 es va constituir el regne de Pamplona, que després s'anomenaria Navarra. El regne d'Aragó, que en la unificació dels diversos comtats dels Pirineus es va crear cap a l'any 1035, i aquest regne es va començar a expandir cap al sud, i també els comtats catalans, territori format per diversos comtats dependents del rei de França. El més important era el comtat de Barcelona, que agruparia els altres i es va proclamar independent l'any 988. Els regnes cristians, d'això que ocupaven al principi, cap al segle XI, ja s'havien expandit. Aquest procés d'expansió es diu reconquesta. Reconquestar, tornar a tomar les terres de l'Àndalus. Cap al segle XIII, la part musulmana ja quedava de forma testimonial, quasi. Els regnes cristians van expandir els seus dominis. Per això, una vegada que es va concluir la reconquesta, la distribució d'Espanya quedava així. També estaven els mudèjars, val? Per a reforçar el seu domini, els monarques cristians van afavorir que s'instal·laren habitants cristians, però en alguns llocs que van conquerir van continuar vivint habitants musulmans. Els musulmans que vivien amb cristians se'ls anomenava mudèjars. Al llarg del segle XIII, el rei d'Aragó, Jaume I, va conquerir poc a poc les terres de la nostra comunitat ocupades pels musulmans, i el 9 d'octubre de l'any 1238 és quan va entrar a la ciutat de València. És com si diguérem el fi de la reconquesta. En aquest nou regne, este nou regne va tindre les seues pròpies lleis, que van ser recollides en el llibre dels furs, i els seus propis òrgans de govern, les Corts i la Generalitat. Repassem. Els musulmans van dominar gran part de la península ibèrica. No obstant, els regnes cristians que es van quedar a la zona d'Astúries van començar a expandir-se cap a baix. Durant aquest procés de reconquesta tenim la figura dels mudèjars, musulmans que convivien en cristians i que se'ls anomenava així. Queda clar? Genial. Adeu.